tot anat bé al port. Molt bé. I la Timbo? Com toca. Avisa'm quan se'n vagi. Full. Ja ha acabat la partida. Ara vaig. Ha estat un plaer, nois. És impossible que em paguis com el darrer pic. Ets boig. Doncs què vols que faci? Jugaràs a un joc. Quin joc? El meu ajudant t'explicarà. Ja ha arribat l'hora. Saps el que has de fer? Sí. Molt bé. Vodka? Sí. No, per tu. T'espera fora. Tens que elegir-ne una. Enhorabona, ha estat molt bé. Gràcies.